Vallès canvia de cara. La conversió d'una part de la superfície d'oci àrea comercial és ja una realitat després de les obertures de Mercadona fa 2 anys i del MediaMark al setembre. La superfície destinada a comerç ha passat dels 5.000 metres quadrats als 17.000. Avui també us parlarem de la Diputació de Barcelona, que destina aquest estiu a la nostra comarca un total de 31 persones a la campanya contra incendis forestals. La campanya va començar la setmana passada i s'allargarà fins al dia 1 de setembre. Els dispositius estaran actius de dilluns a diumenge. Durant la campanya, la Diputació tindrà 2 centres de control, un al cos d'agents rurals de Torrefusa, a Santa Perpètua de Mogoda, i l'altre a la mateixa seu de Barcelona. Cultura Pràctica celebra unes olimpiades per acomiadar el curs escolar. Tot i que el centre acostuma a fer-ho per Sant Jordi, el mal temps de llavors els ha obligat aquest any a posposar-ho fins al mes de juny. La idea va sorgir amb els Jocs Olímpics de Barcelona 92. Fernando Bedillas, 12è fitxatge i l'home gol per al Terrassa Futbol Club. Aquest davanter, que farà 30 anys el proper mes, ha estat el màxim golejador de la muntanyesa aquesta temporada amb 12 gols. Amb l'arribada del barceloní, el conjunt de Toni Rodríguez ja està format per 16 jugadors. Bona nit, el nou Parc Vallès s'ha presentat en societat. El popular centre d'oci, situat a la zona sud de Terrassa, estrena 17.000 metres quadrats de superfície destinada al comerç. Això és, si fa no fa, més del triple de la que tenia fins ara. Parc Vallès canvia de cara. La conversió d'una part de la superfície d'oci a àrea comercial és ja una realitat després de les obertures de Mercadona fa 2 anys i del MediaMark del setembre. La superfície destinada a comerç ha passat dels 5.000 metres quadrats als 17.000. El grup Pradera ha oficialitzat aquest dimarts el canvi d'etapa amb una nova imatge. El sol i la lluna deixen pas a una V de colors verd i taronja i en forma de cor. A la vegada, els edificis ara són majoritàriament de color negre. La festa ha servit per fer visible el recent desembarcament a Parc Vallès de Nike Factory Store, Mango Outlet i 50 Factory. I també l'Star Gym Padel Club, un gimnàs de més de 7.000 metres quadrats i que inclou 6 pistes de pàdel interiors. L'oferta de Parc Vallès es completa amb 6.600 metres quadrats de restauració i el cine amb 20 sales, una de les quals és la més gran de Catalunya. Pradera confió i confia en Parc Vallès, en la ciutat de Terrassa i en su comarca, el Vallès Occidental, en el gran número de habitantes que en ella residen y su potencial para generar riqueza. Sabiendo que había que renovar Parc Vallès y tomando no pocos riesgos, pusimos en marcha un plan que transformara el centro en un lugar de compras, encuentro y experiencia moderno. M'agradaria cada trimestre, com a mínim, poder assistir a un acte com aquest, perquè això significaria ni més ni menys que la ciutat s'està movent i que s'està movent a nivell econòmic. I moure's a nivell econòmic no és res més que generar ocupació. I generar ocupació no és res més que sortir de la pobresa. I sortir de la pobresa és que d'una vegada per totes tots puguem començar a viure millor. La transformació de Parc Vallès ha anat acompanyada d'una inversió de 8 milions d'euros per part del grup Pradera en la millora dels accessos i la mobilitat. S'han ampliat els carrils bici, s'ha millorat la freqüència d'autobús i s'ha fet una nova semaforització. Les noves obertures de Parc Vallès han generat 180 nous llocs de treball. Els responsables de Parc Vallès calculen que el 2016 es tancarà amb el 100% de la zona comercial ocupada. En tot el 2015 van passar pel parc 6 milions de visitants. Canviem de tema. La campanya contra incendis forestals ja està en marxa i s'allargarà fins al dia 1 de setembre. Aquest any, la Diputació de Barcelona destina una 30ena de persones a la nostra comarca. Aquests efectius s'han repartit en 9 rutes mòbils. La Diputació destinarà aquest estiu 31 persones al Vallès Occidental per la campanya contra incendis forestals. Va començar la setmana passada i s'allargarà fins l'1 de setembre. Són un enginyer de zona que farà la funció de cap del dispositiu, 2 operadors, 16 informadors amb 8 vehicles de vigilància, 10 guaites que faran torns en 5 punts i 2 auxiliars. Els dispositius estaran actius de 11:45 del migdia a 8:45 del vespre. Per la comarca s'han distribuït els efectius en 9 rutes mòbils per cobrir el territori, entre elles la de Terrassa-Matadepera i la de Rubí-Terrassa-Sant Quirze. En cas de detectar una columna de fum, poder d'entrada ser els primers
avisar, ser els primers a actuar i un cop els sistemes d'emergència es posen en marxa, doncs ja són bombers qui s'encarrega de la gestió del control de l'incendi i de la seva extinció. A tota la demarcació de Barcelona, la Diputació destinarà 262 persones i el suport de 91 vehicles tot terreny. El pressupost total és de 2 milions d'euros. El que fa la demarcació de Barcelona és importantíssim, perquè us feu una idea, l'àmbit forestal a tot el Principat és pràcticament el 66% del territori. Per tant, no estem parlant de qualsevol cosa insignificant, sinó que estem parlant de més de la meitat de la superfície del país. Durant la campanya, la Diputació tindrà dos centres de control, un al cos d'agents rurals de Torrefarrussa, a Santa Perpètua, i l'altre a la mateixa seu de l'ens provincial, a Barcelona. La campanya contra incendis es va presentar la setmana passada al castell de Montesquiu, a Osona. Estem ja a la recta final de la campanya electoral. Aquest diumenge tenim eleccions generals. Coneguem tot seguit el que ha donat de si el més destacat de la campanya electoral a la nostra ciutat a les darreres hores. Un nou model social, econòmic i ecològic per superar una crisi provocada per les polítiques neoliberals. Aquestes són les línies mestres d'en Comú Podem en matèria de sostenibilitat. Per aconseguir-ho, diuen que cal fixar noves prioritats que solucionin els problemes socials i ambientals. Asseguren que derogaran el Pla Hidrològic de l'Ebre i impulsaran una gestió pública, democràtica i no lucrativa de l'abastament de l'aigua. Agnès Petit, que candidata de la Confluència, ha dit que el 84% dels catalans paguen una tarifa un 25% més cara que la mitjana. Per això, aquest acte de campanya s'ha fet davant les portes de Mina. Ens comprometem a blindar legalment el caràcter públic de la gestió de l'aigua, eliminar la figura del cànon de concessió, donar suport als processos de remunicipalització de l'aigua a través d'equips jurídics i tècnics que puguin acompanyar i assessorar els municipis, introduir i ampliar en els òrgans de decisió la veu dels col·lectius socials i dels veïns i de les veïnes per avançar cap a una gestió molt més democràtica de l'aigua. Petit també recull la petició de la PA de no tallar el subministrament d'aigua a cap llar que no pugui pagar el rebut i garantir un mínim de 50 litres per persona i dia, entre moltes altres coses. Per a Raül Baus, activista d'Equo, una de les coalicions que s'integren en la formació, les quatre mesures bàsiques de protecció del medi ambient són una transició cap a les energies netes, un pla d'ocupació verd, un nou model productiu i de consum sostenible i un nou model protector de les persones i el planeta. L'objectiu final del canvi és lograr una economia sostenible i avançada. Finalment, Petit s'ha referit a alguns dels missatges que Batet i Arrimadas van llançar dilluns a Terrassa. La candidata ha repetit les paraules del seu company Marcelo Espósito. Confondre el vermell amb el taronja no és socialisme, és daltonisme. I ha tornat a estendre la mà als votants socialistes per guanyar amb ells el canvi. El PSC ha celebrat el míting central de la campanya del Vallès Oest a la plaça 1 de Maig, que s'ha omplert de militants i també exalcaldes de Terrassa. L'actual, Jordi Ballart, ha dit que els presidents socialistes són els que més han recolzat els ajuntaments. Catalunya ho vam veure amb Pasqual Maragall i amb José Montilla. Mai Catalunya i els ajuntaments havien progressat tant, mai hi van haver tants nivells d'inversió, mai hi van haver tantes complicitats amb el món local com els períodes que dos exalcaldes van ser presidents de la Generalitat, presidents socialistes. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, ha dit que cal fer justícia i enviar Mariano Rajoy a l'atur. També ha fet especial èmfasi en la millora de les pensions. I el Partido Socialista és l'únic en esta campanya electoral que ha dit: si hace falta para no vaciar la hucha de las pensiones, vamos a poner un impuesto sobre las grandes fortunas para que nunca falte el dinero para pagarle a la gente su derecho ganado después de una vida trabajando. La candidata socialista, Meritxell Batet, ha postulat el PSC com l'esquerra real. Davant de l'esquerra moralista, ha dit que representa Unidos Podemos. Que lo único que hace es hacer y manifestar indignación. Lo único que hace es protestar. Lo único que hace es pensar que la desigualdad se puede acabar por decreto. ¿Algú creu que el senyor Iglesias pot anar a la Unió Europea
per evitar la multa que ha provocat el Partit Popular, jo no ho crec, això. Batet ha dit que Pedro Sánchez és l'única alternativa per substituir Mariano Rajoy a la Moncloa. La candidata del PSC ha apuntat com a prioritats del programa socialista avançar cap a la igualtat de gènere, ampliar les beques per als joves, derogar la reforma laboral i garantir el sistema de pensions. Ciutadans ha celebrat aquest dilluns el seu acte central de campanya a Terrassa amb la presència de la cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, Inés Arrimadas. A la plaça Nova, davant d'un centenar de persones, ha assistit també el diputat català i membre del comitè executiu de la formació, Carlos Carrizosa, així com la diputada nascuda a Terrassa i resident a Rubí, Sònia Sierra. En els seus discursos, tant Carrizosa com Sierra han retret a la resta de partits que gastin tant de temps a parlar del referèndum i del procés català en lloc de dedicar-lo a la gestió econòmica. Nosotros dijimos, no tienen fuerza para eso, ocúpense de gobernar para los catalanes. Basta de recortes en educación, basta de recortes en servicios sociales, en la dependencia, que hay gente que muere sin recibir la paga de la dependencia. Y nosotros decíamos, esto nos distrae. Y además, no vamos a llegar a ningún sitio. Per la seva part, Inés Arrimadas ha criticat tant l'immobilisme del Partit Popular durant l'última legislatura com l'independentisme que proposen alguns partits catalans, interpel·lant així a la unitat d'Espanya. Solo gente valiente, dialogante y respetuosa va a cambiar este país, porque no necesitamos más bandos, porque no necesitamos separar a los ciudadanos ni en rojos ni azules ni por territorios. Queremos unir a los ciudadanos de este país porque sabemos que juntos y unidos somos muchísimo más fuertes. En les eleccions generals del passat 20 de desembre, la formació que encapçala Albert Rivera va ser la quarta força més votada en el conjunt de l'estat espanyol. A Terrassa, amb un 15,22% dels vots, el partit taronja va ser la tercera opció més recolzada, únicament superada per En Comú Podem i el Partit Socialista. Inés Arrimadas ha finalitzat la seva intervenció remarcant la importància que el proper diumenge l'electorat acudeixi a la seva cita amb les urnes. Les digo una cosa. Hemos empezado en Cataluña en una situación muy adversa. Doncs, aprofitant aquest acte de campanya de Ciutadans, prop de mig centenar de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca es congregaven a la plaça Nova. Els manifestants assistien al míting d'Inés Arrimadas amb una figura de cartró de grans dimensions en forma de 5, representant el nombre de mesures que la PA reclama per fer front a la situació de precarietat. Quan ha acabat l'acte, els dirigents polítics de Ciutadans, entre els quals hi havia els diputats Carlos Carrizosa, Sònia Sierra i la pròpia Arrimadas, han intercanviat paraules durant 10 minuts amb el portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca, Terrassa, Guillem Domingo. Els afectats per la hipoteca han retret a Ciutadans que en el seu programa electoral no contemplin el lloguer social ni que les elèctriques assumeixin les despeses de les famílies sense recursos, a diferència del 20 de desembre, tot i que Inés Arrimadas ha negat que això fos veritat. Les 5 mesures que reivindica la PA són la dació en pagament, retroactiva, un lloguer assequible, més venda social i el punt final tant dels talls en el subministrament com els desnonaments. Els polítics els agrada molt parlar i escolten molt poc i de seguida se senten atacats. Nosaltres som ciutadans, aquí hi ha famílies que tenen data de desnonament, que estan fins al coll perquè amb una ajuda o amb l'ajuda de l'atur no poden donar de menjar als seus fills. Hi ha gent que està ocupant, hi ha gent que té l'aigua i la llum tallada, i el que han de fer aquesta gent és acostumar-se a escoltar a la gent, escoltar a la gent que està patint això en primera persona i acceptar que tenen d'incloure les mesures que proposem i no fer veure que en porten moltes i tractant-nos de tontos. Nosaltres no som tontos, nosaltres sabem molt bé què és el que està passant i nosaltres sabem què proposen ells i sabem què proposem nosaltres. I ells no porten aquestes 5 mesures de mínim. Aquest dimarts 21 de juny han acabat les classes del present curs escolar, dia
que la majoria de col·legis han aprofitat per celebrar-ho. És el cas, per exemple, de Cultura Pràctica, que ha organitzat unes Olimpiades. Tot i que el centre acostuma a fer-ho per Sant Jordi, el mal temps de llavors els ha obligat aquest any a posposar-ho fins al mes de juny. La idea va sorgir amb els Jocs Olímpics de Barcelona 92. El 21 de juny és una data assenyalada a molts calendaris. És el darrer dia del curs escolar i cada centre ho celebra de manera diferent. A l'Escola Cultura Pràctica aquest any han decidit posar la cirereta al curs amb unes Olimpíades, coincidint amb els Jocs Olímpics Reals que es faran a Rio de Janeiro el proper mes d'agost. Això ve del Barcelona 92, de l'esperit olímpic, que nosaltres teníem a Xavi Hernández i va competir en aquelles Olimpíades i ens vam voler una mica sumar a tot això. I després, com que va agradar molt, doncs cada 4 anys ho fem. I per fer-ho possible, tota l'escola s'ha traslladat aquest dimarts fins al poliesportiu de Can Jofresa, que s'ha convertit en una autèntica seu olímpica. Allà els nens i nenes de l'Escola Cultura Pràctica han pogut provar diverses disciplines. Aquest any, per primer cop, els hem fet no competitius. O sigui, salten i els diuen 2,41, però no primer, segon o tercer. I al pavelló sempre havíem fet handball, voleibol, i ara estem fent granger-grangera, tocar i parar, matar, coses així que després ho podran utilitzar a l'estiu. L'esport ha estat l'excusa per viure una jornada de convivència en la que grans i petits han compartit jocs i noves experiències. Han desfilat i han ballat juntament amb el seu amic gran o l'amic petit, que durant tots els cursos de l'etapa, de l'educació, estan aparellats. P3 amb quart, P4 amb cinquè i així. I doncs aquesta jornada ha sigut perquè es puguin despedir de les vacances amb els seus amics grans, els amics petits i amb la resta de professorat. El que més m'ha agradat d'això ha sigut que estem tots junts i que hem aprengut a conviure tots junts. Per exemple, si un amb l'altra classe no es portava bé, ara sí, perquè estem jugant tots junts amb les Olimpíades i tot. Molt bé, m'agradaria repetir-ho. Sigui com sigui, qualsevol celebració és bona per donar la benvinguda a un llargament esperat període de vacances. Continuem dins l'àmbit educatiu. Us parlem ara de les millores que han servit per humanitzar el pati de l'escola Sala i Vedrines. Els pares i mares de l'AMPA van decidir fa un any introduir nous elements per fer el pati dels alumnes d'infantil més amable i creatiu. Aquest és el resultat. El pati de l'escola Sala i Vedrines gaudirà el curs que ve de nous elements d'esbarjo. Un drac construït amb les rodes d'un tractor, un tipi amb jocs de tota la vida, un circuit d'equilibris fet amb soques de pi o un plafó d'experimentació a la zona del Sorral. Són només algunes de les millores que han convertit el pati dels alumnes d'educació infantil en un espai de lleure molt més amable i divertit. A partir d'una iniciativa que va néixer ara fa un any, els membres de l'AMPA del centre s'han organitzat formant una comissió de pati per aplicar les millores de manera participativa i consensuada. L'any passat vam començar unes quantes famílies noves a l'escola i quan vam veure el pati vam trobar que potser faltaven algunes cosetes, no? Ja que estem en barracons i no tenim escola, doncs almenys per donar-li una miqueta de vidilla al pati. Llavors ens vam agrupar unes quantes famílies que formaven part de l'AMPA i vam començar a buscar, a mirar, i va haver-hi un membre del grup que, buscant per internet, va trobar que hi havia un projecte de cocreació que s'havien fet en altres escoles. Ens el va presentar tot el grup i ens va agradar moltíssim. Nosaltres el valorem com a molt positiu perquè dintre del projecte educatiu de l'escola un dels puntals que nosaltres sempre hem defensat i que crec que ho estem aconseguint és la participació de les famílies, dels pares, de la comunitat. Els treballs han comptat amb l'ajuda de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, que ha finançat les pintures. També hi ha col·laborat el grup artístic Mahara Studio del programa Espai Graffiti de la Casa Bauman, el qual ha pintat un mural en un dels barracons. Després de 5 anys de la seva creació, l'escola Sala i Vedrines es disposarà l'any que ve de 6 cursos de 2 línies. Les propostes de millora de la zona d'esbarjo no s'aturen i ja existeixen idees per donar continuïtat a la iniciativa, en el nou mòdul que l'escola ocuparà el proper curs. Des d'ahir i fins al dijous 23 de juny, el Banc de Sang i Teixits de Mutu a Terrassa inicia la campanya de Sant Joan. S'obsequiarà amb un tros de coca a totes les persones que vagin a fer donacions. El Banc de Sang ofereix aparcament i bus gratuït pels donants. Segons els seus responsables, es necessiten bosses de sang per a aquest estiu. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre. I els musulmans de Terrassa continuen celebrant el mes del Ramadà.
Aquest dilluns, 15 dies després del seu inici, han organitzat un sopar al Centre Cívic Montserrat Roig per celebrar el mes del Ramadà. L'acte ha estat organitzat per la Comunitat Musulmana de Terrassa i l'Associació Cultural Musulmana. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, assistia al sopar, així com també representants de partits polítics com el PSC, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, identitats de la ciutat i cossos de seguretat. El Ramadà implica un dejuni o saun des de la sortida del sol fins a la seva posta, amb valors de solidaritat i família, tot recordant el mes en què es va revelar l'Alcorà. Durant aquest mes, el novè del calendari islàmic, les persones musulmanes s'abstenen de menjar, beure, practicar relacions sexuals, fumar o maquillar-se fins al vespre. No obstant això, estan dispensades les persones grans, els nens, els malalts, les dones embarassades, lactants o dones que tinguin la menstruació. Durant aquests dies, els moments més esperats per a les famílies són els àpats del vespre o iftar, on es menja, conversa i es passeja per fer la digestió. Durant el Ramadà, el dejuni propicia la reflexió, el recolliment i la introspecció. Aquest any finalitzarà entre el 5 i el 6 de juliol amb una gran festa. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. El Terrassa Futbol Club ja té el seu home gol. Es tracta de Fernando Velillas, davanter de 29 anys i que aquesta temporada ha estat el pitxitxi de la Muntanyesa a la tercera divisió. El barceloní, que ha disputat aquest any 36 partits amb el conjunt de Nou Barris, ha marcat 12 gols. Amb anterioritat, Velillas ha defensat la samarreta del Badalona a la segona divisió B, així com del Júpiter, del Cerdanyola i del Martinenc a la tercera divisió. El davanter també és un fix de les darreres convocatòries de la selecció catalana amateur. Fernando Velillas és el 12è fitxatge del conjunt de Toni Rodríguez, una plantilla que ja compta amb 16 jugadors per a la propera temporada. Qui també comença a definir la plantilla és el Sant Cristòbal en el seu retorn a la primera catalana. El club de Can Anglada ha efectuat 8 renovacions. Són les del porter Dani del Río, els defenses Cristian, Arnau i Armenteros, els migcampistes David, Pablo, Cabrera i Albert. Aquests 8 jugadors s'han afegit als 8 primers fitxatges. Es tracten dels davanters Xavi Camps, de l'Europa B, Rui Gama, de l'Olímpic Can Fatxó i Pau Navas, dels Sants, els defenses Andreu, procedent de la Unió Esportiva Rubí, i Edu Garcia, de l'Avià, i 3 jugadors procedents del Juvenil i de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa, Karim, Pallars i Serna. Tanquem els esports amb l'atisme. L'agarenc Jaume Leiva afronta amb optimisme la pròxima temporada. Superades les lesions, el corredor terrassenc acaba la temporada amb molt bones sensacions, apropant-se a les seves millors marques. El seu club, i es diu Iron White Leiva, va cloure diumenge la temporada amb unes mini-olimpiades. Jaume Leiva afronta amb optimisme la temporada 2016-2017. Les sensacions amb les que ha acabat aquesta fan que l'atleta terrassenc s'atreveixi amb nous reptes de cara a tornar a l'elit de l'atletisme espanyol. Després d'afrontar proves de triatló aquests últims dies i una vegada passat l'estiu, on minimitzarà les càrregues de treball, Leiva està a punt per començar fora al setembre. En el calendari ja ha fixat dues proves, la mitja marató i la marató de València, que tindran lloc el 23 d'octubre i el 20 de novembre, respectivament. Ha sigut una molt bona temporada, venia dels 2 anys de lesions sense poder córrer i vaig començar bé, després abans de la marató van començar una altra vegada les molèsties, vaig arribar molt, molt just a la marató, la vaig poder acabar i això em va donar un subidon per aquest final de temporada, que he pogut fer una gran marca en mitja marató, que feia molt temps que no la podia fer, i sobretot he fet entrenaments amb molt bones sensacions i això em dona molt bona actitud per poder encarar la propera temporada.
Com ja és habitual, la Garenc ha clos la temporada amb el seu club, Airland Guthleiva, i ho ha fet d'una manera molt original, amb les primeres mini-olimpiades a les pistes de Canyofresa, que ha reunit prou d'un centenar d'atletes de totes les edats. Per mi és un orgull tenir aquesta família darrere i com a agraïment també per veure que estem molt units, pues, fer una activitat diferent, que mai ho havíem fet així, unes proves d'atletisme, també que coneguin el que és l'atletisme. Sí que ara hi ha un boom del running i només la gent coneix el córrer amb les curses populars, i avui pues, estan veient que hi ha altres proves, que ho poden fer igualment, i més que res passar un gran matí tots junts i despedir-nos una miqueta de la temporada, que ha sigut molt bona. L'objectiu no era un altre que passar una bona estona, fer esport i conèixer altres disciplines atlètiques més enllà de les proves de fons. Llançament de pes, salt de llargada, curses de velocitat i també de relleus entre pares i fills han estat algunes de les proves realitzades en una jornada que ha acabat amb la tradicional foto de família. L'Associació del Concurs Internacional de Música Maria Canals de Barcelona va visitar dissabte a Terrassa. Durant tot el dia, un piano de cua va presidir el vapor Ventalló, a disposició de tothom qui el volgués tocar. D'aquesta manera, les notes del piano es van deixar escoltar durant tota la jornada a mans de la ciutadania. I més música. Aquest diumenge, la jove cantant francesa Mathilde Toussaint ha protagonitzat un nou berenar musical de la Casa de la Música de Terrassa. Toussaint domina perfectament el llenguatge del jazz, té una veu que destila aromes de grans divas. El quartet que lidera està format pel pianista terrassenc Sergi Sirvent, el baterista Ramiro Rosa i el contrabaixista Jordi Mestres. El quartet ha ofert un repertori amb música propera al blues i al jazz. El concert s'ha fet a l'espai de creació musical Al Vapor, al carrer Mare de Déu dels Àngels. Amb aquesta proposta musical ens acomiadem. Més notícies, recordin, com sempre, a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona nit. It's a new day, it's a new life for me. Fish in the sea, you know how I feel. River on a prayer, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new